Hola, sóc Anna Vidal, sóc tarragonina, tinc 31 anys i vaig començar a estudiar música quan tenia 6 anys amb el piano per primera vegada. Jo m'agradava molt la música i als meus pares els vaig dir que volia tocar el piano, va ser com l'amor a primera vista i així fins al dia d'avui vaig aconseguir el títol superior de música, sóc especialista en el llenguatge musical. Actualment sóc la locutora i realitzadora del programa Clàssics Tarragona, d'aquí de la ràdio. També dirigeixo el cor Ràdio Ciutat de Tarragona i allí també imparteixo classes al Conservatori de Reus de la Diputació de Tarragona. Doncs jo vaig fer ràdio en un programa que es deia Matins Clàssics a Ràdio Morell fa alguns anys, abans d'incorporar-me amb Ràdio Ciutat de Tarragona. Ho vaig deixar una temporada i em va quedar l'espineta de tornar a la ràdio i arrel d'això i de que a Tarragona, a la ciutat, no hi ha ningú que faci un programa de música clàssica, doncs jo vaig passar la proposta al director de la ràdio i així vam començar fins al dia d'avui, que aviat farem 3 anys. El programa és un programa de música clàssica, és un programa setmanal, aproximadament entre 45 minuts i una hora, depèn de la temàtica. Llavors, cada setmana jo penso en una temàtica i rodejo el programa d'aquesta temàtica. Per exemple, puc parlar un cop d'algun compositor, d'alguna forma musical, d'èpoques de la música, de bandes sonores, és a dir, faig un ventall de temàtiques doncs, molt, molt ampli i cada setmana doncs, tracto un tema diferent. A l'abril farem 3 anys del programa, aquesta setmana rodaré el 118, el programa 118, i bé, estic molt contenta, crec que és la manera de fer una mica de difusió en el món de la música clàssica i d'una prioritat, ja que és una música doncs, més minoritària o més desconeguda, o que sobretot pels joves és com una mica, ens fa una mica de respecte pel desconeixement que pot representar això, no? I la meva manera doncs, també és una forma d'apropar-me a persones amateurs que no saben de música, que simplement els agrada i bé, jo de moment estic contenta amb els resultats i espero que això pues, vagi cada vegada a més, està clar. Arrel del programa, un dia parlant amb el Quim, amb el director, va sortir pues, doncs per què no fem el cor de la ràdio? De fet, era Vedruna Cor, un cor vinculat a l'Escola Serrat Cor d'aquí de Tarragona, i arrel de parlar amb ell i intentar vincular-ho de quina manera podíem buscar per tenir relació això amb el programa de Clàssics Tarragona, vam dir, ostres, doncs és la manera de connectar i fer difusió del món coral a la ciutat, d'una que hi ha altres corals amateurs que se dediquen, i promoure tot el món del camp coral aquí a la ciutat o el camp de Tarragona. No? I gràcies a això doncs, va sortir el cor de la Ciutat de Tarragona fins a l'actualitat que fem un any i mig. Actualment som poquets al cor, som 11 persones, som un cor mixte, som tot 10 dones i un home que de moment ens acompanya i que per impossibilitat de veus doncs, acompanya a la veu de les dones, de les sopranos, som sopranos i contralts, d'edats molt diferenciades, la mitjana és dels 40-60 anys, i llavors cantem un estil molt, molt variat, sobretot pop, musicals, quan s'aproxima l'època de Nadal doncs, cantem Nadales. Ara que estem preparant el concert de Dijous Sant, doncs és un repertori doncs, de música clàssica, més religiós, més solemne, i llavors fem una mica una mescla de tots els estils, no? També segons doncs, el moment que toca. Ha millorat en alguns aspectes, perquè abans fèiem només activitats dins del que era l'escola, estava pensat per participar amb nens i dins de l'àmbit educatiu de l'Escola Sagrat Cor de Tarragona. Ara doncs, l'expansió és més gran perquè estem fent concerts per tota Tarragona, amb la finalitat de que això vagi cada vegada a més i intentar sobretot fer intercanvis corals amb altres cors que no siguin només de Tarragona, sinó d'arreu del territori. No? I amb la finalitat doncs, d'anar creixent i sobretot de créixer en nombre de cantaires, perquè com comentava, doncs, actualment som poquets. L'objectiu del cor i del programa és fer una difusió de la música, no només de la música clàssica, també de la música coral, arribar a persones que els agrada la música, que tenen desconeixement de la música i que potser la música clàssica fa una mica de respecte i d'aquesta forma doncs, tenim un contacte. No? També la finalitat seria
que si algun dia algú té interès en participar a una tertúlia, fer un debat o simplement fer una opinió, doncs també doncs, donant aquest espai una mica cultural dins de la ciutat. Doncs és una ràdio molt, molt, molt jove, perquè tots els que estem participant doncs, són persones joves, la majoria, de fet el director també és jove, és una ràdio online i això fa que hi hagi molta interacció també en tema de xarxes, a nivell de noves tecnologies, de vídeo, imatge, i crec que això també en certa forma és el futur, no? La tecnologia i l'internet.